Des de la declaració del Parc Natural de l'Albufera, la preocupació per la reducció de l'ús de fitosanitaris ha estat una constant. Avui tornem a recórrer la marjal per a presentar-los un projecte pioner en la confusió sexual del cucat de l'arròs, la seva principal plaga, utilitzant uns difusors de feromona biodegradables. És el projecte que més superfície abasta d'un cultiu a tota Europa. Se n'hem vingut fins al terme de Sueca i hem localitzat una quadrilla de les que està col·locant les varetes amb feromona per al cucat de l'arròs. Anem a parlar amb Paco Girona, tècnic de la Federació de Cooperatives. Paco! Hola, Enric. Ei, què tal? Bon dia. Bon dia. Això són les famoses varetes en la feromona, no? Així estem ficant feromones per a un sistema de control de plaga del cucat, del Chilops supressalis, que fem habitualment cada any. Sí que es nota l'olor. L'olor de la femella. I això ho fa la Federació de Cooperatives? Això ho financia la Conselleria d'Agricultura i ha delegat en la Federació de Cooperatives, més que tot perquè coneguem el territori, són moltes cooperatives així en la zona arrossera. I és més fàcil coordinar a tots els llauradors. Evidentment, això individualment no seria efectiu. I quant de temps esteu? Estem pràcticament 28 dies ficant les feromones i som unes 25 persones en 3 quadrilles i fem una superfície aproximadament d'unes 15.500 hectàrees, incluïda la Marxal de Castelló, la de Xilxes, la província de Castelló, Xilxes, Almenara, i també la de Pego Oliva, en Alacant. O sigui, se cobreix tota la superfície arrossera. N'hi ha que saber la biologia de la plaga per a saber quan s'ha de col·locar la feromona. Exactament. La feromona se col·loca estratègicament quan del cicle biològic es comencen a aparellar-se. Antes de que s'aparellen, tens que ficar la feromona per confundir el mascle i que no trobi la femella. Això ve a ser la segona quincena de juliol és quan ve la segona generació. I cobrir tot el cicle de cultiu. Tot el cicle de cultiu, fins allà a l'agost, setembre, que es comença a segar-se. Molt bé. Anem a seguir col·locant-les. Molt bé. Carol. Hola. Te porto unes varetes més. ¿Qué tal? Molt bé. Escolta, com se va arribar a esta técnica? Bueno, pues esto es una técnica que viene evolucionando desde los años 90, en el que empezaron a evolucionar de los tratamientos químicos al uso de medios de biocontrol, como son las feromonas. Com es feien abans els tractaments químics? Antes los tratamientos químicos se hacían con avioneta, claro. En el año 86 se declara Parque Natural, la Albufera, entonces hay que encontrar una solución a la convivencia de una actividad socioeconómica y un motor en esta zona, como es el sector del arroz, el cultivo del arroz, con un parque natural con un alto valor ecológico como es el Parque Natural de la Albufera, y a su vez con el turismo que tenemos aquí al lado, como sabes, las playas de Cullera, del Saler. Y entonces, bueno, pues la confusión sexual lo que ha permitido es convivir estos tres factores en esta zona. I fins i tot ara esteu utilitzant uns difusors que són biodegradables. Ahora son biodegradables, sí que hay un recorrido desde los años 90, una evolución y la optimización de las feromonas en el año 2000, entre el 2000 y el 2006, y entonces el difusor que se utilizaba era PVC. Lo que se hizo una vez optimizado el uso de la feromona fue evolucionar hacia un producto biodegradable como es este, que es una varilla de madera y un difusor con un material celulósico. N'heu de col·locar moltes? Bueno, pues en total se colocan 470.000 unidades en las 15.000 hectáreas. I aneu col·locant-les en quadrícula? En cuadrícula de cada 18 metros, que son más o menos 26 pasos. Sembla que ens haurem descomptat, eh? Jo crec que sí. Anem cap allà i recomptem. Fa uns segons estaven col·locant difusors de feromona per al cucat de l'arròs, però hem vist una altra trampa i anem a parlar amb Vicent Dalmau, cap de Servei de Sanitat Vegetal. Vicent, bon dia. Bon dia. Què són aquestes trampes? Bueno, pues aquestes trampes són unes trampes que tenim distribuïdes per tota l'arrossal de la comunitat. Tenim 58 trampes com estos. Són un punt de seguiment en el que comprovem que l'eficàcia de la tècnica que estem aplicant és adequada. I com funcionen exactament aquestes trampes? Bueno, pues així el que tenim és, de manera similar a com tenim distribuïts les canyes en les feromones, així tenim la mateixa feromona per atraure als mascles. I el que fem és comptar els mascles que cauen dins d'aquestes trampes totes les setmanes i, com veus,
pues està buida, no? No n'hi ha ninguna captura, això vol dir que la tècnica ara mateix està funcionant com toca. El que fa esta plaga és barrenar la canya de l'arròs, no? Sí, correcte. L'adult és una palometa, una mariposa, i després fa unes postes i les larves d'aquestes mariposes són les que fan que perforen per dins la canya de l'arròs i fa que la canya no produïsca el gra, que és la part útil que nosaltres gastem de l'arròs. I els llauraors estan contents de com està anant? Pues ara mateix estan molt contents perquè han comprovat que la tècnica està funcionant molt bé. I es podria fer el mateix en altres cultius o altres plagues? Sí, bueno, esta tècnica ja està desenvolupada a nivell en tot el món per a altres plagues i altres cultius. El problema que té és que depèn també de la mobilitat que tinga la plaga. Entonces, esta tecnologia funciona molt bé en àmplies superfícies i en este cas de l'arròs, per exemple, és un clar exemple en el que veiem una superfície homogènia d'arròs en més de 15.000 hectàrees.